Sí, jo mateix. Em, en el cas de la plaça Trafalgar, no, que és la moció que ens ocupa ara mateix, no em centraré en el tema, en el problema de la passera, perquè crec que el que ha passat i la gravetat del que ha passat l'ha expressat molt bé la Dolors Sabater i en tot cas doncs, agrair doncs, el seguiment d'aquest tema, no? I amb l'advertiment que comparteixo de que coses com aquestes no es produeixin amb altres obres, no? En tot cas, sembla que això ja està en un curs de solució. Jo em volia centrar en dos temes concrets que em semblen importants. Un és l'abandonament de la comissió de seguiment precisament de les obres, una comissió que si hagués estat en marxa, si s'hagués, malgrat els intents dels veïns que en formen part, de que es reunís i de que el govern hi donés resposta, doncs això no es va fer. Si és aquesta comissió com a tal hagués estat en dansa, doncs potser la informació, per suposat, hagués fluït amb més eficàcia i potser s'hagués pogut posar de manifest el problema que hi havia realment damunt la taula. Per tant, la primera és reclamar que això es posi en marxa, sobretot perquè tenim una segona fase i una tercera doncs, que han d'anar endavant. De fet, quan es va fer el projecte, es va concretar en la part que ara es va inaugurar, però ja es va fer un informe i un estudi previ de les fases que havien de complementar això. Aquesta feina es va fer també dins del procés participatiu, però és evident que la concreció d'aquestes fases que queden haurien d'estar emparades per un procés participatiu similar i en aquest sentit doncs, que aquesta comissió de seguiment es reuneixi i que el procés participatiu comenci. I finalment, i acabo, que aquesta intervenció serveixi per reivindicar aquest urbanisme obert a la participació, és el que vam intentar practicar quan estàvem a govern. És important fer-ho així, no només perquè empodera la ciutadania, cosa que ja és positiu, sinó perquè sobretot i principalment millora els projectes. Gràcies.